Nou associacions de comerciants i botiguers de Manresa han elaborat un document conjunt amb demandes i propostes de cara a les properes eleccions municipals. La intenció és avançar-se als programes electorals perquè, segons diuen, sovint el desconeixement previ de la realitat porta els polítics a presentar propostes massa generalistes i amb poc recorregut. Portem treballant un document de demandes electorals o demandes dirigides als partits polítics que ens hem posat ja al maig-juny i que la nostra intenció és que aquestes demandes amb aquest document es poguessin enganxar directament al programa electoral i, per tant, això seria la voluntat del comerç. Estem molt contents que ho hem pogut fer la majoria d'associacions de la ciutat, això que portem treballant-ho bastant temps, hem pogut fer cadascú esmenes amb les inquietuds de cada associació, perquè cada territori, cada carrer és una mica diferent, però al final arribem a un acord, arribem a 63 propostes, 63 demandes organitzades en 11 àmbits diferents, com poden ser mobilitat, seguretat o protecció del model comercial que tenim. I aquest document és el que adrecem als partits polítics de manera que el puguin incloure dins els seus programes electorals. En aquest sentit, el document presenta propostes en àmbits com la promoció del comerç, la millora de la mobilitat, la seguretat, la neteja de l'espai públic, les taxes, l'obertura de nous comerços o l'associacionisme comercial. A més, reclamen que s'elabori un informe anual de la situació del comerç a la ciutat i s'aposti per protegir el model comercial de proximitat. La manca d'aparcament al centre de la ciutat i la mobilitat són dues de les principals mancances que veuen els comerciants. Diferents llocs com l'Anònima, el Vilanova, hi ha solars que es poden fer moltes coses. També la indicació de com circular per Manresa. Tenim el problema també ara dels BTM, que també doncs, la circulació s'ha de fer una normativa perquè els patinets puguin tenir una normativa aquí a Manresa, que en principi tampoc la tenim, o sigui, porta un problema aquí al centre històric. A part de la il·luminació, la brutícia, hi ha moltes coses que s'han de treballar, que durant aquests 4 anys s'han intentat treballar però no s'acaben de complir mai i és tot per això hem fet aquest document de presentar-vos als partits aquest document. En aquest sentit, el document presenta propostes concretes com, per exemple, una revisió de les taxes que suporta el comerç o la compensació de la taxa de terrasses quan no pugui fer ús de l'espai per esdeveniments o festes. També reclama al futur govern municipal que mantingui l'entorn comercial net i arreglat amb la instal·lació de més papereres i cendrers. El document també demana garantir la seguretat i combatre la sensació d'inseguretat que es viu a la ciutat amb actuacions contra l'incivisme o el desplegament de més càmeres a punts conflictius.